ser, per tant, terriblement manipulador. Es necessita mentir deliberadament a la conselleria per amagar un informe que, com dic, encomana el propi govern municipal simplement perquè no diu el que ell volia que diguera i ser un informe favorable a mantindre dempeus l'alqueria i, torno a insistir, manipular l'altre. I damunt, tirar-li les culpes finalment a la Direcció General de Patrimoni, dient, és que la Direcció General de Patrimoni ha conclòs que no té valor. Clar, la Direcció General el que fa és reproduir el que tu has dit, no té valor, que és el que tu li has dit. I aquestes que acabem d'escoltar són les declaracions que feia fa uns dies el portaveu del grup municipal Bloc Verds de Gandia. Josep Miquel Moya assegurava que el govern d'Orengo havia mentit a la Generalitat per tal que l'alqueria de Romaguera no fora considerada com a bé de rellevància local i, per tant, el consistori tinguera via lliure per poder enderrocar-la. Ara són els joves del bloc els qui demanen explicacions al govern i els qui qualifiquen este fet com una actitud de covardia, de falta de transparència i una mentida en tota regla a la ciutadania. Els joves econacionalistes demanen explicacions i responsabilitats polítiques al govern de PSOE i Plataforma de Gandia. I no sols això, a més demanen la dimissió de Fernando Mut. El bloc jove de la ciutat demana la dimissió de Mut per amagar l'informe que avalava la protecció de l'alqueria de Romaguera. Els joves nacionalistes assenyalen que es tracta d'una mentida que ha portat com a conseqüència la desaparició de l'alqueria, un fet pel que Mut hauria d'assumir la seva responsabilitat política. Demanem la responsabilitat a l'encarregat, en aquest cas d'urbanisme, Fernando Mut, perquè creguem que forma part d'un govern incompetent que juga a l'ambigüitat i a la mentira per fer polítiques de destrucció del territori. I una vegada més demostrem per què el bloc no va voler formar part d'aquest circ mediàtic que és PSOE Plataforma de Gandia. És un atemptat contra el patrimoni i per coses iguals o pitjors la gent es veu obligada a pagar multes. Nosaltres volem la dimissió del responsable. Els joves del bloc continuen insistint que el govern gandià no va remetre l'informe de l'arquitecte Carles Dols a la Generalitat Valenciana, un document on s'aconsellava conservar l'alqueria de Romaguera. I no sols això, el govern d'Orengo tampoc va fer públic aquest informe, l'únic que pretenia era fer desaparèixer aquest edifici que datava del segle XVI. Si s'amaga un informe és que alguna cosa hi ha darrere obscur que el PSOE ens acostuma a amagar, no? Els nacionalistes ho qualifiquen com una mentida i condemnen aquesta actitud de falta de respecte cap a la ciutadania, demanant la dimissió de Fernando Mut, regidor de Territori i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Gandia. Nosaltres demanem explicacions i responsabilitat, perquè no entenem com se'ns amaga un informe on es recomana la protecció d'un edifici del segle XVI i en base no se sap bé a quins interessos el govern municipal decideix tombar-la per fer un pai que a dia d'avui està parat, quan era compatible el fer una conservació d'un edifici històric en reviscolar el barri. No s'entén. Però la cosa no queda ahí perquè, a més de demanar la dimissió de Mut, la secretària local del Bloc Jove ha recordat que han passat ja 4 mesos des que l'alqueria de Romaguera va ser enderrocada i a dia d'avui el projecte del barri de Santana continua sense avançar. Està parat, per tant, s'enganya als veïns. Si vegerem un interès per reviscolar la zona, però quin interès té tombar una alqueria al·legant que és per un bé del barri i després s'abandona el barri, com s'abandona a molts veïns de Gandia, no té sentit.